Jo el que crec és que el mirall del seu lavabo és com el de la sala d'interrogatoris de la policia. La sala d'interrogatoris de la policia de les pel·lícules. I que des d'allà ens observen, atentament. Ens observen i tracen un pla. Ah! I no pixen, ni caguen, ni tampoc tenen la regla. Només ho fan veure. Nosaltres mirarem les cadires, però no ens atrevirem. Ell només ens mirarà a nosaltres. Amanida. Amanida... verda? I jo diré, els homes no mengen amanida, mengen carn. Quantitats immenses de carn. I els recordaré que els divendres no. Els divendres fora d'aquí no hi ha res. I de què parlarem? De què parlen els homes? I jo pensaré... ella no em vol a mi i jo no la vull a ella. Jo intentaria endevinar de cada brot què en sortiria. I faria una aposta. I ens posaria una etiqueta amb el seu nom a cadascuna d'elles. Com sabries el seu nom? Jo sabria qui són quan I creixessis. si t'equivoquessis? I si posessis el nom de l'un a l'altre i el de l'altre a l'altre i això fos una gran equivocació? Doncs plantaria una llavor. Només una. La meva. Jo la cuidaria. També es moriria, sempre es moren. Ja no podré continuar. No es pot parlar de les mares perquè podria dir paraules dolcíssimes que no pot dir. No parlarem de les mares perquè tindré un atac d'angoixa i un altre, i un altre, i un altre. No, I recordaré el jurament. No serem. No serem allò que hem de ser, no ho serem. I ens disfressarem, i ens ocultarem, i ens amagarem d'ells, de tothom. I jo d'ella. I mai no sabran què ens passa. Mai no ho sabran. I viurem així. I un dia desapareixerem. I ens buscaran i no ens trobaran. I recordaré el jurament. I els recordaré el jurament. I jugarem. I ara sortiré d'aquí i res no canviarà. He rebut. Gràcies perquè heu construït. Però no ho vull. No és meu. I no ho vull portar al damunt, és vostre. Impossible canviar res. Sortir del camí, trencar el camí, serà impossible. I tot el que quedarà, tot serà continuar caminant. Què farem? I no podré. I pensaré, sí, hi ha una cosa meva i només meva. I pensaré, sí, això és el meu cos. No! I no preguntaré res i no ho voldré saber. Només un. Només caldrà que un de nosaltres comenci. Comenci el camí nou. El camí nostre i només nostre. Un petit gest i tot canviarà. I jo pensaré, seré ell qui t'haurà convençut, qui t'haurà empès, oi? Ell que no s'atreviria a fer-ho mai, t'ho farà fer tu, oi? T'ho farà tu! I descansaré. Per què tu? Per què no ell? O tu? Per què no tu? Jo no! Per què no? I explotaré. Per què no ell? Perquè ell haurà creat el joc aquest divendres. L'altre potser manaràs tu. Són les regles, però no seguir les regles. Ho seran sempre així. Jugaràs? O jugarem amb tu. No et facis